Aquesta és l'Anna. Té alguns diners estalviats, però encara no sap com invertir-los. Aquesta és la Sima. Té una idea de negoci, però no té prou capital per posar-lo en marxa. Nosaltres som Oiko Crèdit i les unirem. L'Anna podria portar els seus diners al banc i no pensar gaire què passarà amb ells ni per a què serviran. Per sort, l'Anna ha sentit a parlar de la cooperativa Oiko Crèdit, on els diners serveixen per invertir en les persones. A Oiko Crèdit treballem per promoure el desenvolupament sostenible, aconseguir autonomia per a les dones, protegir el medi ambient i distribuir la riquesa d'una forma més equitativa. A l'Anna li agrada la idea i vol invertir els seus diners en les persones. I a la Sima també li agrada la idea. La Sima vol invertir en una bomba d'aigua que funcioni mitjançant energia solar per poder regar millor els seus camps. Però de la mateixa manera que passa amb més de 1.700 milions de persones a tot el món, no té accés a serveis financers. Aquí és on Oiko Crèdit entra en escena. Invertim diners en empreses socials, principalment dedicades a l'agricultura sostenible, les energies renovables i la inclusió financera a l'Àfrica, Àsia i Llatinoamèrica. Fa més de 45 anys que treballem amb organitzacions col·laboradores de confiança absoluta. Per exemple, aquestes organitzacions proporcionen microcrèdits a microempreses, ofereixen assessorament i formació i es mouen bé en l'àmbit local. La Sima pot finalment ampliar la seva collita, guanyar més diners, crear ocupació i donar als seus fills i filles una bona educació. La Sima torna el préstec i l'Anna pot comprovar per ella mateixa que la seva inversió ha donat perspectives de futur a altres persones. I potser fins i tot obté una petita rendibilitat. Cada dia més i més gent inverteix en les persones. I tu també pots fer-ho des de només 200 euros. Informa't a invertimenlespersones.cat. Oiko Crèdit. Invertim en les persones. Invertim en un món millor.